Hola, molt bona tarda, benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui des d'un emplaçament que a mi personalment m'agrada molt, que és la platja de la Rabassada de Tarragona. Ara la veiem tranquil·la, pràcticament solitària, però aquest dissabte canviarà completament perquè es farà aquí el primer aqualó de Tarragona. L'organitza el Club Natació Tarraco i m'acompanyen per una banda el president, l'Àlex Jerez, i per altra banda el coordinador de la secció de triatló, en Pere Mallafré. President, com anirà tot això? Primer aqualó de Tarragona, per què aposteu per aquesta disciplina? Bé, doncs apostem a aquesta disciplina perquè realment al dintre del club de Natació Tàrraco portem ja uns quants anys participant en una secció que cada vegada té està més consolidada, tenim més participants, i és una prova que no es fa aquí a Tarragona i creiem fermament que és una prova molt maca tant de participar-hi com de poder veure-la. Convidem a tothom a que pugui apropar-se un momentet dissabte pel matí perquè realment és molt maco i molt divertit. Clarifiquem això, no? Les diferències entre un triatló i un aqualó, perquè aquí la bicicleta no la veurem per cap banda. No, l'aqualó només són dues de les proves, és nedar i córrer, i el triatló també es ficaria a la bicicleta. Llavors, aquesta vegada només fem el nedar i el córrer. I Pere, com funcionarà tot això, no? Perquè sortirem d'aquí, primer es farà aquesta prova de nedar i després hi haurà un recorregut cap al Fortí de la Reina amb aquella pujada complicada. Bueno, complicada o divertida. Vale. Bé, doncs es nedarà tot aquí a la platja de la Rabassada. Hi ha diverses categories, els més grans, més petits, doncs anem allargant distàncies. I el circuit de córrer, doncs això, correrem fins a la primera rotonda del pàrquing del Miracle. Els més grans són uns 5.000 metres, d'acord? Els que són de Tarragona ja s'ho coneixen, d'acord? Doncs això, un circuit divertit. I pels que no són de Tarragona, pels que vinguin de fora, doncs s'enduran alguna sorpreseta, si no s'ho coneixen. I bueno, doncs, el que dèiem, per la gent de Tarragona que està acostumada a córrer per aquí, veure gent del nivell que vindrà, perquè és una prova puntuable per la Copa Catalana, ve gent amb molt nivell, veure'ls córrer per aquí a la velocitat que aniran pot ser espectacular. En quant temps, no? Allò, la primera persona que arribi, diem que vindran els esportistes de bon nivell, en quin temps podran fer tot aquest recorregut, no? Són 2 quilòmetres nedant i després quants quilòmetres corrent? Corrent són 5.000, uns 5 quilòmetres, d'acord? Nedant no són 2.000 metres, són 1.000 metres, són 1.000 metres. Sí, no, m'he equivocat jo abans. Són 1.000 metres. Nosaltres creiem que en els primers, en mitja horeta, una miqueta més de mitja horeta, podrien estar aquí. O sigui, és molt ràpid, molt ràpid. És molt ràpid i bastant exigent, això no ho pot fer tothom. A veure, ho pot fer tothom perquè és un circuit obert i que jo crec que tothom, a més els d'aquí a Tarragona, que anem a córrer de tant en tant per aquí, ho veiem, no? Però ni molt menys en mitja horeta o poc més de mitja hora, això està clar. Jo hi participo també i espero no fer el ridícul. Llavors la meva idea és intentar baixar de l'hora, però perquè vegis la forquilla de temps dels figures o la gent que va molt, molt ràpida, tant nedant com corrents, i el que només participem per fer esport i passar-nos-ho bé, no? És molt diferent. A Tarragona tenim la sort de tenir doncs, platges magnífiques, com la platja de la Rabassada. No sé quina importància no té que els clubs de la ciutat aprofiteu precisament aquests espais per fer les vostres competicions. Doncs ho fem, ho intentem i cada vegada ho intentem més. De fet, nosaltres tenim ja una prova molt consolidada dintre del calendari de natació, que és les travessa de les 6 platges que fem aquí a Tarragona, que anem des de la platja llarga fins al Miracle. Tenim un litoral fantàstic, tenim unes platges meravelloses i a més, bueno, jo sempre o cada vegada més veiem que la ciutadania, tothom està més obert, participa, ve a animar, i és una cosa que esperem que el dissabte també es noti, no? Que aquí a la Rabassada, els dissabtes per matins hi ha un munt de gent corrents, fent esport, fent de tot, amb patins, amb bicicletes, doncs que tothom vingui a animar, perquè el que deia abans el Pere, venen alguns figures que hi ha gent molt, que serà molt divertit veure'ls com corren, no? I per a quanta gent vindrà a participar d'aquest aqualó? Esperem uns 200 participants, més, uns quants més, uns quants menys, però uns 200. A hores d'ara podem tenir un 70% d'inscripcions fetes ja, però convidem a tothom que vulgui fer-ho que vingui. Com dèiem, vindrà gent amb molt nivell, però és una prova que pot fer tothom. O sigui, estar 1.000 metres nedant sembla molt, però tampoc és tant, i les corbes aquestes corrents es poden fer fàcilment. Podem anar més ràpid, més a poc, però ho pot fer tothom. De fet, si vols, et guardem un dorsal i jo te'l guardo i dissabte t'esperem aquí.
Bueno, jo sóc més de la bicicleta de spinning allà al gimnàs, eh? Però bueno... I us anava a dir, perquè abans ho parlàvem fora de micros i trobo que és molt interessant el fet de com es pot entrenar un aquatló o un triatló, perquè al final són proves diferents i vull dir, no crec que cada dia la gent vingui a la platja, es posi a nedar i després comenci a córrer, no? O sí... Tu que entrenes, com ho fas? A nivell molt, molt amateur, jo faig el que puc. Un dia nedo, l'altre dia corro i vaig fent bueno, el que el meu temps me deixa. A nivell tècnic, el Pere, que és l'entrenador de la secció i té molts dels participants, ell sí que ho fa més exigent. I el que deia abans, entrenen fins i tot les transicions. O sigui, amb aquest esport s'entrena el canvi d'un esport a un altre per acostumar el cos, a aclimatar la musculatura i tot. Jo, per part meva, doncs, bueno, a vegades surto a l'aigua, em fico a córrer, m'agafen rampes, doncs tinc que esperar que se'n passin per poder continuar, no? És divertit. És el que deia l'Àlex, no? Anar acostumant el cos també en aquesta transició, no? Clar, i més, per exemple, en el cas d'aquest dissabte, que passem d'estar nedant a l'aigua en un plan horitzontal i començar a córrer, la sang s'ha de començar a recol·locar, el cap gairebé no sap on està, i és una cosa que s'ha d'entrenar, però és el que dèiem, vull dir, al final es pot fer i si ho entrenes ho faràs millor o no, però en principi sí. I bueno, és això, practicar un dia una cosa, un dia l'altra i dies excepcionals fer les dues coses. Pere, ja per acabar, recordar, no, que aquesta competició està oberta a tothom i que des de nens ben petits de 8 anyets fins evidentment adults, homes, dones, per tothom. Està obert per tothom. Comencem amb 8 anys, els nens de 8 anys no corren fins al miracle, val? Fan 500 metres, és una cosa molt, molt senzill, no arriben ni al final de la platja, i això, categories, les no competitives, que són de 8 a 9 i de 10 a 11 anys, aquests és una prova, són molt petits, no la fem competitiva. Després ja venen els joves, que aquí ja ve nivell, perquè també és una prova del calendari català, de la Lliga Jove, ve a canalla molt forta, separades, primer sortida masculina, després sortida femenina, i després l'absoluta, que ja és la prova reina amb també homes i dones. Doncs ja ho sabeu, si teniu ganes de nedar una estona i després córrer una estona també, podeu venir aquest dissabte 25 aquí a la platja de la Rabassada, en aquest aquatló, aquest primer aquatló de Tarragona que organitza el Club Natació Tarragona. Esperem que... ompliu totes les inscripcions. Jo et desitjo molta sort a tu també, personalment. Gràcies. Moltíssimes gràcies al president del Club Natació Tàrraco, Àlex Tret, i al director de la secció de trial del Pere Mallafré. I res, amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adéu, adéu.